L'Escola Superior de Música de Catalunya, també coneguda com l'ESMUC, presenta Dimarts toca ESMUC, un cicle de concerts gratuïts que se celebra cada dimarts amb la participació d'estudiants d'interpretació, de producció i de gestió musical. La nit va ser protagonitzada pel duet format per Andreu Bayarri i Rodrigo García Bernal, un projecte que aposta per una combinació innovadora i poc comú de vibràfon i saxofó. El repertori estava compost per una selecció de boleros com Sabor a mí, Contigo a la distancia i una obra original de Rodrigo Bernal, titulada Déjame olvidarte. El públic es va emocionar molt davant de peces com Tico Tico, mentre que l'obra del saxofonista Déjame olvidarte va crear un ambient íntim i emocional. La nit va concloure amb la inesperada aparició de Diego Coppinger, un cantant que juntament amb el duo va interpretar Mucho Corazón. La combinació de vibràfon i saxofó ha estat molt poc vista al panorama musical, i aquesta jornada va demostrar la potència que tots dos instruments poden assolir junts, recolzats en un repertori original i dinàmic, amb un final a trio que va deixar tota la sala amb ganes d'escoltar molt més.